Hola, benvinguts altre cop al programa del Peixet a la taula. Avui la recepta que tenim és un ingredient, un bolet molt primaveral que ho podem trobar en els nostres prats. Doncs així, per preparar aquesta recepta m'acompanya en Miquel Alongina. Miquel, vinga. Altre cop, em prepares ja la recepta, ens dius el nom, els ingredients, tu mateix. Sí, farem una recepta amb un bolet de primavera, un moixernó, que trobem, com tu has dit, en els prats, en aquestes franges més verdoses que se sol trobar. I prepararem una pasta amb aquests moixernons. Per preparar la recepta necessitarem una pasta fresca amb ou, els moixernons, la ceba, un formatge de mas la coromina de vaca, una cansalada virada, necessitarem la nata, vi blanc i el sal, oli i pebre. Perfecte, o sigui que ja hem descobert quin bolet, m'has tingut aquí tota una setmana, aviam quin bolet, és el que trobem en els nostres prats. Un bolet i que costa de trobar, també es fa sempre allà mateix, en els mateixos franges fosques de l'herba. És un bolet molt aromàtic, un bolet que desprèn un perfum molt intens, com veureu de seguida aquí quan el anem cuinant el podrem sentir. I que no cal tampoc posar-ne grans quantitats perquè ell és d'això. Perfecte. El que farem serà posar a bullir l'aigua, que ens bulli per poder coure la pasta. Mentre l'aigua ens bull, el que serà, prepararem aquesta salsa dels bolets i prepararem els bolets aquests. Perfecte. Una paella, farem servir oli d'oliva, com sempre. I aquests bolets estan cuits, estan confitats, o com se'ls portes? Aquests bolets, com que són collits de fa uns dies, el que hem fet nosaltres és escaldar-los una mica i deixar-los escaldats, perquè així se'ns conserva i escorreguts. És per això tenen aquest color més fosc, si no anirien a tenir un color més com el formatge, més així, més marronós, blanquinós, una cosa així. Ens han quedat una mica més foscos perquè els vàrem collir, els vàrem escaldar i els tenim preparats ara per utilitzar-los en diferents ingredients, amb una carn, amb una pasta, amb una truita, amb uns alls tendres, també podríem fer. Jo tinc la imatge del moixernó, envasat, sec, que la meva mare feia servir tots els rostits, que ens barallàvem per allà qui tenia més moixernós al plat. Sí, i ens hem d'això perquè de vegades hi ha dos tipus de bolet que en diuen moixernó, que una seria el cama sec, que a vegades hi ha llocs on en diuen moixernó i aquest que nosaltres aquí de la comarca n'hi ha moixernó, hi ha llocs que en diuen bolet de Sant Jordi. Ara no em liis, En castellà en diuen perro chico, per dir una cosa als bascos o d'això. Llavors, a vegades hem de tenir i es veu, és diferent, una és cama gruixut, amb un barret més blanc, i l'altra és una cama primeta, amb un barret més petitet. El que farem serà... que jo sempre No, ja n'hi ha, també n'hi ha d'aquest bolet en sec, per cert, que el que farem serà posar una mica de ceba, de cuixar. Aquí faràs la salsa amb la ceba... Sí, aquí farem la salsa amb la ceba, sempre fem servir una mica de cebes, aquesta tradició catalana de la ceba amb moltes bases, tallada ben petiteta, que no caldrà que li donem molta estona de cocció, que de seguida la tindrem... Sí, un rossejat que diem, no? Un rossejat és que canvi de color, no? Res, just que canvi de color, no la trobarem, com que irà directe en la pasta i no la passarem, l'hem de tallar petita perquè no ens la trobem excessivament i no ens pugui suposar desagradable. Ja tenim... Perquè tu ho has tallat, però podria ser ratllada també o trauria massa suc? Jo prefereixo tallar-la perquè si no ens treu massa aigua. Llavors ens queda la ceba eixuta per un costat, més fibrosa, i l'aigua per l'altre, i perdem. Prefereixo sempre tallada, ben tallada, no ratllada. No, és que per això depèn de cada cosa que vulguis fer, però jo la prefereixo així. Cadascú després adapta. Quan tenim la ceba així, el que fem és una mica de vi blanc. En els vostres focs surt la flama. Sí, si tenim gas, quan hi ha una mica d'alcohol, el que fa és sortir la flama.
Esteu acostumats, no? Sí, amb això. Jo veig foc i ja m'espanto, No, bueno, a casa per seguretat i per comoditat és molt millor de lo elèctric, inclús als restaurants i a vegades s'hi va anant, això és molt més segur, net. Sí, totalment. A vegades ens falta, el gas ens dona aquell punt de força que a vegades trobem a faltar als cuiners en les cuines aquestes d'això. Val, hem deixat evaporar el vi i el que farem serà afegir-hi aquests moixernons que ja tenim escaldats, una mica tallats, més petitets, més d'això. Perfecte, sí. Veus si olores l'olor que desprenen el moixernó inclús d'això? Sí, mira, clar, aquest és el més petitonet, no? Perfecte, molt bé, sí, ja em recorda els rostits més de casa. I ara sí que, com a dietista, potenciem que es pot menjar pasta, que és un mite que la pasta engreixa, podem menjar pasta. Aquí hi ha la pasta fresca mou, però sí que hi ha tendència de fer la pasta integral. Aquí tenim un plat, però sempre barrejat amb hortalisses, com moixernons, com fer un pistó de verdures, com fer-ho pasta amb carxofes. Bueno, aquí tenim en Miquel, que també ens podria donar moltes idees a l'hora de cuinar pasta, no? La pasta la podem fer servir amb tots els ingredients pràcticament que hi ha a la temporada, les verdures, les carxofes, els pèsols, els tendres, espàrrecs, no? O sigui que... Té tantes opcions com verdures podem trobar pràcticament a l'hort, la pasta, sempre acompanyada, amb freda, amb calent, per emportar a casa, d'això. Sí, és un... I aquest seria també un plat per endur-nos? Sí, perfecte. Vull dir que donem opcions a la gent que menja fora de casa. És perfecte, el podem deixar acabat, el posem al tàper, donem un cop una mica d'un escalfor amb el microones poquet i tenim una pasta per emportar-nos inclús. Fred, poder no tant aquest, però també ens el podríem menjar. Temperatura ambient, Tenim el moixernó que ja ha acabat de desprendre tota la seva aigua i ara se'n sofregirà la ceba. El que farem serà incorporar-hi la nata perquè ens lligui aquesta salsa. Nata líquida. Nata líquida sense massa component gras. Posem un pols de sal aquí. Aquí, per exemple, puc donar l'opció que si la gent és al·lèrgic a la llet de vaca o intolerant a la lactosa, podem fer servir la crema de soja o la crema de civada. O sigui que tenim alternatives per la gent que té una al·lèrgia o intolerància. Evidentment que la pasta amb ou, el celíac, passa sense gluten, no? Però aquí amb la nata també tenim opcions. També tenim l'opció de si és la lactosa sense lactosa, sinó com dius, aquestes cremes. El que farem serà baixar una mica el foc d'aquest costat, perquè això ens vagi a poc i no se'ns cremi, però ens quedi lligada. Tenim la pasta que ja bull, el que farem serà posar-la. La cocció de la pasta, a mi m'agrada molt poc crua. Per mi 10 minuts ja és molt, inclús amb menys ens funciona, però llavors això es fa una mica al gust. Deixem la pasta que bulli, tenim aquesta salsa que va fent. Mentrestant, en aquest altre foc, ho canviarem, el que farem serà, posarem aquest d'aquí. Aquest és aquest, Sí, aquest és aquest. El que farem serà aquesta mica de cansalada, com si anéssim a buscar la similitud a una carbonara en aquest plat. Doncs agafarem una mica de cansalada virada i la saltejarem aquí, per donar-li un toc cruixent a la pasta, però no per més, només ben bé per donar-li un toc cruixent. Sí, a vegades és només quan veus el plat elaborat amb cansalada, la cansalada amb greix. Un toc cruixent sense... Però sempre posant per la combinació. Sí, la pasta fresca, en un moment també la tenim bullida, vull dir, amb la pasta seca sí que esperaríem menys de 10 minuts, no? Però aquesta encara menys, no? La pasta fresca que ja està... A mi particularment en 3-4 minuts m'agrada, hi ha gent que li agrada una mica més cuita, però llavors ho faríem una mica, això cadascú al seu gust, no tinguin aquesta base, però això ho podem tenir preparat abans inclús, això ens va molt bé, és a dir, volem anticipar-nos, podem preparar
la salsa aquesta, inclús la podem arribar a congelar, a tenir-la, descongelar-la i afegir-la a la pasta. Sí, aquesta seria també apta per congelar i seria... Exacte, aquesta pasta així mateix la posaríem... Sí, la podem posar en uns recipients petits i la tenim ja la salsa, la deixem a fora al matí, quan arribem doncs l'afegim a la pasta, que és un moment coure-la, i ja tenim... Sí, és que avui dia hem de tenir el menú preparat, saber què hem de menjar el dilluns, dimarts, perquè així també el dia a dia ens és molt més agradable, no? A l'hora d'arribar no hem de córrer tant, no? Si ens ho permet el temps, això, preparar-nos amb antelació, moltes d'aquestes coses es poden preparar uns dies abans o un dia a la setmana, pots dedicar-lo, fer diverses cosetes. És que jo crec que tenim l'agenda de treball i sabem què hem de fer cada dia. Doncs a la cuina passa el mateix. En el menú doncs, ens hem de programar i saber què farem per dinar, què farem per sopars. Si, per exemple, hem de sortir, després de la feina, si ens toca peix, doncs anar-lo a buscar, o tenir previst o descongelar-lo el dia abans. O sigui, és una altra feina, doncs sí, administrar els menús i és quan anem millor. Segur. D'elaborar menús, doncs hi ha 1000 combinacions. Si et va bé el dilluns menjar, doncs truita, fer la truita, és igual l'ordre. És important que els ingredients siguin de temporada, de proximitat i que no faltin mai les hortalisses i les fruites durant el dia. Val. Què més? Ja ho tenim, això, el que farem serà escórrer la pasta. Pel nostre entendre ja estaria cuita, però esclar, ja se'ns, amb la pinça aquesta ja se'ns agafa, podem deixar-la coure més, si ho preferim, el que faran serà escórrer-la. Sí, sempre els amants de la pasta sempre diuen que els agrada més una mica lent, no? Al dente, no? Al dente, exacte, menys cuita. Val. Per això tornarem a tirar la pasta a dins el cassó aquest. Sí, passa per aquí mig. Per fer-ho pràctic, que fem-ho aquí. Fem-ho al revés, no? Sí, la posaré. Així la gent també ho pot veure millor. Es veu més bé amb el d'això. L'afegim a la salsa, aquesta, que hem deixat. Anem una mica. No cal que la rentem ni res, sinó la salsa ja ens hi donarà el toc d'això. Sí, és una cosa que sempre preguntem, no? Jo sempre comento, si la pasta, no sé si m'equivoco, però si la pasta l'has de menjar en el moment no cal escórrer. No, si tu has de menjar en el moment... Escórrer, perdó, en refredar-la, no? Però si l'has de guardar en un tàper... Sí, és millor refredar-la perquè llavors en refredar-la per tornar-la a regenerar després. Perfecte. Val? Ja ho tindríem, ja podríem anar per emplatar el plat, pràcticament. Seria, doncs mira, esperem que faci una mica xup-xup, anirem a, com sempre jo vaig al mercat, i que parlaré de les propietats o 4 consells de la pasta. Molt bé. Doncs vinga, esperem aquests 4 consells que vaig anar al mercat. Avui em trobo aquí, al racó de la pasta, a la plaça Mercat d'Olot. Aquí elaboren pasta d'elaboració pròpia, artesanal, en diferents tipus de farines de molt bona qualitat i que elaboren en diferents tipus de formes i diferents tipus de farciment. Doncs avui parlaré d'un mite que és molt popular, que la pasta engreixa. De fet, la pasta sí que és rica en hidrats de carboni, amb energia, però no depèn només de la pasta realment si ens engreixem o no. Tot depèn del nostre estil de vida, dels fàrmacs, si fem exercici, si dormim bé, si tenim estrès, o sigui que no culpem a la pasta realment el motiu que ens fa augmentar de pes. Realment aquí, al racó de la pasta, elaboren amb farines de qualitat. Això vol dir que aquella farina té gluten, també ens aporta sacietat i això fa que la pasta de bona qualitat no tinguem tanta gana. O sigui que la pasta realment, com així, no engreixa, la podem incloure setmanalment, però sempre us recomano que incloeu sempre les verdures i hortalisses en la vostra dieta. He anat al mercat, explica les propietats de la pasta i tu ja m'has dit que estàs a punt d'emplatar el plat. Ja estem a punt d'emplatar-lo i menjar-nos-lo. Molt bé, el que fem doncs és... Emplatarem en un plat de pasta, que hem fet una porció molt generosa. Sí, hem fet aquí. És un plat força això. Aquesta que també farem serà afegir-hi els trossets aquests de cansalada ben cruixents, al màxim de cruixents que puguem, que així li trobarem aquest
toc cruixent, que ja és agradable, no? Un joc de textures en un plat, va, ja prou. Un plat molt complet, Miquel? Aquí ja tenim com quasi plat únic, l'únic que ens faltaria més hortalisses, que encara que hagin ficat els moixernons en el plat, faltaria més la ració, una amanida fresqueta, no? Potser ens aniria bé. Exacte, una amanida fresqueta ens aniria bé amb això. Aquí també podríem incorporar algun element verd, també, en lloc d'això. Sí, però bueno, ja plat està bé, l'únic que és el menú en si, doncs, que ens faltaria, bueno, faltaria per acompanyar, evidentment, no? Ara hi ratllem un formatge. Aquí, en aquest cas, hi ratllo com un formatge de vaca curat de Mas Coromina, que és un productor d'aquí que també sempre intentem que ho trobem apoyar els productors locals, no? I que també no cal que comprem un parmesà, tenim molts formatges que ens hi poden anar molt bé a la pasta aquí de productors d'aquí de la comarca. Sí, no, és conèixer i moure'ns i conèixer una mica del món del nostre voltant, no? Val. Tindríem el plat preparat, a punt ja de menjar i bé, doncs ara sí que anem a fer la llista de la compra per poder fer aquest plat ric en carbohidrats i les verduretes que serien com els moixernons, Bé, Miquel, ja hem fet la compra, ja tenim els ingredients perquè realment puguem fer aquesta recepta, ho tenim ja tot ben apuntat. Ara, doncs bé, m'has comentat també que sempre m'adalanten una mica del que prepararan perquè així jo em neguitejo i estic tota la setmana allò amb aquella... A veure què serà. Sí, flam o gelatina, cafè, no sé, m'has dit unes coses barrejades, però... Tot junt i sortirà alguna cosa. Doncs esperarem fins al pròxim programa i ens despedim aquí, que anem a fer el tastet d'aquest plat fet amb moixernons i acompanyaríem amb una bona amanida ben fresqueta. Doncs ens quedem aquí a provar-ho i fins al pròxim programa.